Living Salme, en Josep Salmerón. I ja és aquí, Josep Salmerón, com estàs? Bon dia. Hola, caris, com esteu? Molt bé. Bé, no? Com ha anat aquest cap de setmana? Ha anat beníssim, ha anat has beníssim. Bé, he fet moltes coses i ara entrarem en aquesta qüestió. Has aprofitat episodis de la teva vida personal Per fer una secció. i els has, diguéssim, mesclat en la teva feina. No, però és una cosa Efectivament. realment de rabiosa actualitat. De això que rabiosa, parlarà. rabiosíssima. Però abans Salmerón. voldria dir una cosa, és que ja estem a octubre, és un mes per a mi molt especial perquè són les festes del meu poble. Aquesta setmana ja comencen, Sí. De I fet, que- divendres, oh my god, no podré estar veient-vos live on Magaluf els 500 programes. No hi seràs? No, cari, perquè justament tinc el vol... És que, claro, com aquí ningú m'avisa, doncs jo em pillo un vol per anar-me'n a les festes del meu poble. Una cosa, tu quan Perquè la Margalida el dia 7, el dia de la Mare del Remei, que era estar comença ahí tocant la Tentol, diu Tentol número 480. A les 3 no ho estic escoltant. Tu no t'apuntes en el calendari i dius tal dia en Jo, faran de fet, 500. mira, ahir em vaig apuntar quants programes duc jo ja de Living Salme i en duc 54! Què dius? Sí? Molt bé. Ai, que s'emocionem, que m'he s'emocionem. emocionat. Sort que no ha caigut... 54. 54 Living Salmes. Home, s'ha a punt de tenir un de nou a l'estudi 1 d'IV3 Ràdio. Puc que digue, tu pentarra. No passa res, no passa Ai, quin res. disgust. Res. Però sí, estem a octubre, concretament a 3 d'octubre, i sabeu què se celebra? El 3 de octubre me preguntó qué día era. Es 3 de octubre. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Això és de la pel·lícula Chicas Malas, Mean Girls, que per a una cultura millennial i marica com jo la tenim molt present, i 3 d'octubre sempre és un gran moment per veure aquesta pel·lícula, que està molt bé, és molt divertida, i hi ha un que- moment en l'escena en la que la protagonista, que és la Lindsay Lohan, està com mig enamorada del guaperas de classe, i ella, claro, hi ha un moment que diu, el 3 d'octubre me pregunto qué día era. ¿Qué día es? El 3 d'octubre. Res. I aquesta cançó sona també en la pel·lícula quan ballen les amigues, bueno, les xiques males, en teoria, les dolentes del high school, Les Mean Girls. les Mean Girls, i que fan ahir el ball sexy, picante de Jingle Bells Rock. Així que, sense més dilació, amigues, estem aquí en Molt bé octubre. aquesta referència Allà, cinematogràfica. El 7 de El 3 setembre, de Mecano. Exacte. Allà, el 3 d'octubre. 7 de setembre, que és l'aniversari del meu nebot. I meu? Ai, és bo! Que té la veres! Ai... Sí, És sí. que és de veres. El 7 de setembre. 7 És nuestro aniversario. Bé, No, hi ha moltes ja dates Perdona, ja estem a Digues. punt de... És a dir, 8 de setembre... Mira, espera. 6 d'octubre... Espera. 7 de setembre, Mecano. 8 d'octubre, Mean Girls. No, Però- 3 d'octubre. Ah, avui, 3, que perdona, avui fa i 3. ja m'ha desquadrat. Perquè em pensava que era dia 8 i anava a dir. I el 9 de noviembre, como siempre, sin tarjeta, me regalas tú un ramito de violetas de Ana Cecilia. Que eixa- Mean Girls mos ha fallat. Què els hi costava dir 8 October? 6 d'octubre, 7, 8, 9. Ai... Estem en aquest mes d'octubre i sí, ho deies, Margalida, han hagut com un boom, no?, aquestes darreres setmanes, i crec que els nostres radioients també ho hauran notat en alguns stories d'Instagram, de gent que va a bodes, no és així? Sí, i gent que se casa. Gent que... Perquè, clar, Això també. si has d'anar... No, com bé que qualcú se casi. Com ve que qualcú es casi. Que, per cert, clar, estem en aquest mes d'octubre, que ja fa un poc de calor, encara fa calor, que encara no hem començat a estotjar la roba d'estiu. No. He volgut clavar aquí la paraula Estotjar, estotjar. que t'encanta. M'encanta, No l'hem estotjada m'encanta. gens. No, zero. És que no estotjant ni... Ni Anava a dir banyador? no, però és que l'alrededor no lo llevan, o sigui, encara no. No, ni és banyador. No, de fet, el dia que em vaig banyar, però, per Jo avui de favor, matí he estat a punt de fer un cafico a Solla. Ah, que feia també Perquè calor. m'han enviat a Solla i he anat a transport per fer com una fotografia de ses que de vegades feim en els dematins i estava ple d'estrangers i qualque local banyant-se-les totes. Clar, és que avui feia 20 graus allà És que de temperatura mínima. Aquest estiuet de Sant Miquel s'està allargant massa. És que hi ha més que un estiuet, estic per dir-te que és una estació. Una estació de Sant Miquel. que és l'estació de Sant Miquel. I sí, també han hi hagut gent que... A mi m'havien dit que és que els mallorquins solen celebrar molt al setembre, octubre, les noces. Pot ser? Jo vaig anar a noces fa 3 setmanes. Perquè sabeu Sí. que sempre n'hi ha... A principi d'estiu o a final d'estiu, perquè no fa tanta calor. Efectivament. Sol ser això, no? Abril, maig, juny, per Sí. ventura, si és que està tot ple i vols tal dia, doncs tal. Si no vols I convidar especial- molta família i te cases pel gener, ja si Jo, mira, mai he- t'estalvies
haver de convidar molta de gent perquè en Efectivament. Sofret mos fa pares a sortir. I dissabte passat, sí, vaig estar jo a una boda d'una amiga meua de la carrera Raquel, Love You So Much, a Elche, al Palmeral, és ben bonico, Sí? Molt bonico, vos recomano moltíssim Què és el visitar Palmeral? el Palmeral. Pues que n'hi ha palmeres. Ah, Hi ha un muntó de Molt bé, palmeres perquè ho varen portar els, no sé si els visigots o els fenicis, perquè Elx és una... Bé, no vaig a fer aquí un free tour, però heu d'anar a visitar Elx, que és molt bonic. Ells, El Palmeral. recordem, i el Palmeral, bressol de la gran Carolina Cerezuela. Arba, que estarà escoltant segurament. Mallorquina d'adopció. Aquí, des d'aquí, enviam una També té abraçada premi forta. mallorquina famosa de verano. Mallorquina de verano, Sí. exactament, ho té Ai, va, que és tot. preciós. És molt bonic, el Palmeral. Ara, mira, és que ara m'ha vengut en el camp manzana de caramelo, cantat per ella, una fantasia. Que, efectivament. I això m'ha fet reflexionar estar ahí en la I en boda. Jaume Anglada. Això, en Jaume Perquè són Anglada. del duo Anglada Cerezuela. Quin gran, en Jaume Anglada. Sí, amigues, manzana de caramelo. he de dir que una poma de caramel és bastant empalagós de menjar. Sí, Però com- bé, la cançó Com segur massa que no. de sucre. Només te diré una cosa. Amb ma presència Sí? no es critica Carolina No, Cerezuela. no estic criticant No, perquè nada. veig el meló que estan intentant encetar, not in my watch. I doncs que no dirien als Estats l'obrirem, Units. però Not in my watch. obrirem el meló de les bodes perquè avui vos porte consells i propostes per celebrar una boda. ¡Que me caso! Mem, ja de primeres la paraula boda pot generar tot tipus de sensacions, no cregueu? Per alguns els espanta i per a d'altres també els espanta, però ho duen bé. Doncs de primeres, per què dir-li boda? Hi ha paraules més nostrades que com s'usen poc, doncs no tindria aquesta sensació negativa quan sentim la paraula boda. Per exemple, en comptes de dir-li boda, li direm casori. A mi m'agrada. Sí. Què en penseu? Jo dic noces. Per què? No ho sé. I d'on ve noces? És que la mateixa, Ah, noces... és que l'he dit Sí, sempre. casori sí que el va cercar jo, el del CBD, Sí? sí? Va fer un poc de recerca. O també una més que me l'ha inventat jo, però que també tenia el seu sentit, ajuntada d'amor. Una ajuntada. Noces ve del llatí nuptias, format del clàssic nuptias, de fi d'u, canviada per analogia de novo. Veu? Està molt bé. Casori, un casori sempre et costarà, això ho sabeu, molts de doblers. Bueno, ho sabeu, sempre mos ho diuen No ho que sabem. costa doble. No, ja. Mem, 971 13 99 00, qui s'hagi casat aquest mateix cap de setmana, que l'expliqui quan els doblerers s'han deixat. Però per estalviar despeses, què faríeu vosaltres? Jo propos, doncs el més immediat és convidar a poca gent, no? És a dir, convides els de la teva família, els més propers, és a dir, ton pare, ta mare o ta mare, germans o germanes intents i ja està. Però tu no te passa que I sovint amics. te cauen millor els amics que la família? I Sí, que tu faries més unes noces en sos amics totalment, que no pas en sa família? totalment. Però clar, aquí n'hi ha un pes de De la tradició. Sí, de voler convidar als teus pares o diguéssim, la família, com dic jo, més propera, les de casa, per a que vigin a veure aquí la boda. Els amics, està clar... També se pot fer en dues tongades. Però si estic aquí donant consells per a Home, que un momentet. estiga Està la cosa més parlant barata... na Margarida D'estudiar. Mateu o na Tamara Falco? No. Me No, puc ta mare casar- va convidar tothom. I ho va fer en 3 dies. Sí, però hi havia tothom els 3 dies. Això sí que era una no va juntada fer molt parts i gitana. quarts, ta mare. Clar, però ells, Ells ho poden permetre. ella la va Home, amortitzar i la va Enola. pagar tota gràcies a sola. Nen, jo Això sí. si em ve... Patrocini. Si em ve Lola, no, anava a dir, si em ve, com es diu la revista aquesta que treu l'última hora de Els vegades? Brisas. Si em ve el Brisas i me paga una exclusiva de la Josepa Salmerón a se casa, escolta, doncs que em Ara mateix pagui pens que has d'anar parlant sobre Grut Serra, Ara sí. que ha dit a l'última hora i Vaig els Brisas, i vaig allí. amén si hi ha se vendria, se vendria bastant números d'aquesta Jo estic revista. convençut. La cosa és que no cal convidar a tothom, per molt que te faci il·lusió. Jo ja vos ho dic, els familiars més propers, i si te posen excuses, doncs dius, escolta, doncs, és que som més de casa. És que som més de casa. I amics, un
hem de tenir una cosa clara, que aquells amics que coneixes en una nit de festa i que des d'aleshores tots els caps de setmana vos trobau i tal, aquestos per ventura no cal que els convidis, No? Bem, o sigui... Clar, però que has de convidar els amics més antics o els amics més recents? O tots? O sigui, els més recents els has de convidar, però però els recents poden ser aquests que te trobes de festa i tal, aquests no. És que realment valguin la pena de que tal. No és que siguin superficials. Però la gent el que s'ha de fer és convidar els amics de l'infància. Jo els convidaria les meves amigues d'infància. Només? No. I a banda els actuals, diguéssim, els d'ara. Perquè, òbviament, s'han fet grans i cadascú ha pegat... No me resolt els dubtes. Si ara jo a casa on som meu ropit, se suposa que tu vols que te convidi ses noces o no? A mi sí. Per favor. És més... Ara arribarem ahir... Han de venir tots. Ara arribarem ahir... No, és que tal com ho planteja, si només puc convidar els amics d'infantesa... Jo ho dic per estalviar. I menjar porcella. En Vanessa Pisa, que anant junts des de CGB, és que ho tindria resolt. De menjar, també vos demano una cosa. També. Clar, però han de menjar porcella tots. Jo és que penso que per fer unes noces, res de coses sofisticades, un bon arròs brut... Efectivament, això no ho va dir. Un bon tros de porcella, llancimada en gelat d'ametla... De postre m'he pres un pijama. No, ara per ara no, però clar, jo després tenc un debat ètic en Joan Jiménez, tècnic adorable. L'he de convidar a ses noces. A lo millor per ell és un compromís, però li fa una il·lusió bàrbara venir. Joan, si m'acas, tu has de venir. Tens l'Ivan, que diu, jo també. Ivan, tu no. Ivan no li dan ses noces. És que sempre hi ha un escruix a totes les redaccions que és l'Ivan López Nosso. Veus? Per tant, avui ho han resolt. Jo penso que aquestes coses s'han de demanar. Vas amic per amic i li dius, te fa il·lusió o te posen un compromís? Ja, però ara li poses tu el compromís a l'altra persona de... L'Ivan López ha fet que no tot amb una il·lusió. Però perquè jo supos que també és perquè la vostra amistat que teniu aquí és més laboral que no pas que, evidentment, te la fa de broma, però realment dius, ja m'has dit que no, doncs tranquil, no te convidaré, no? És això. Però, clar, quan són ja persones més properes... És que jo per res del món vol dir que és arme que algú s'ha disgustat si no el convido. Jo crec que la gent no es disgusta, Sí, no, això passa, Salmero, no? Això passa. A mi m'agrada que me convidin. Ara bé, després no pots convidar tot el poble. Tu te cases, i què fas? El veïnat, clar, aquí dius que sí, aquí diu que no. Convides la gent de la teva classe, però ell és de la classe d'abans o de després. O, per exemple, tento el mateix. Convides... No, tenta'l tots, eh? No, però si som molts... El Jolgori jove... Perquè ja t'he de dir que la família de Tentol ha crescut molt. Però què fas? Convides el samurai i no convides el canari? O se'n revés? A tot dos. És que jo, de fet, jo els convidaria junts, que venguessin plegats. No, fem un trio. Vaig amb ells i fem el trio. Veus, mira l'ell. Alerta, te dic un consell. Alerta, ja que els hi dius a aquests joves que després tot d'una s'ho agafen com a molt proper. Molt a la tremenda. Això és el que diuen de la generació de cristal, no? Ells ja no són de vidre, ells són de vidre de Murano. De Murano. Directament. Encara que vinguis de Murano. Segudets un davant a l'altre. Fan goig, bona ratxira. Jo 40 me'ls he vist els dos ahí. Bé, quan d'aquí un any confessin que surten plegats i que tot ha nascut a Tentol, serà bonico. És que serà una meravella. Jo vull ser testimoni d'aquesta boda. El cas, sabeu que una de les coses que crec que s'ha perdut amb els casoris? La targetota d'imitació. Vosaltres heu arribat a tenir alguna targetota? Salmeron, en quines no se'ls vas, estimat? Sí. Ho dic perquè és que a mi... És que jo no he tingut targetota. A les darreres me van enviar la targeta. Com? I una targeta d'aquestes grosses. Sí, però te l'enviar a casa per adreça postal? No, ens la van repartir en mà. És que jo recuperaria això. És que a mi no m'han donat targetota. I, de fet, ara... I virtual tampoc? No, simplement en un missatge de que em case, t'estàs convidat, i ja està. I molta de gent el que fa ja no incloure la targeta del banc per no posar-te amb un compromís i després els hi demano, jo aquest per exemple, són els meus cosins, jo els hi vaig dir, escolta, és que vos he de fer ingrés, pas d'anar amb un sobre com si fossin contrabandistes. I me varen passar el número de compte per WhatsApp. Això sí, varen fer com una espècie de targeta virtual on hi havia el número de compte per si tu volies fer ingrés. Jo el que vam fer amb la meva amiga és fer-ho amb el sobre. Així a lo Bárcenas. A mi el del sobre m'agrada perquè li van fer una dedicatòria, li van fer un dibuixet. Jo ho he fet. Ja restes... Perdona, jo unes noces vaig llevar 100 euros de sobre un pit perquè el menjar era horrorós i vaig dir,
jo faré l'esforç que havia de fer. I imaginava el meu Ropit. El meu Ropit, no t'atreviràs? I li dic, clar que m'atreviré. Li dic, tu et veus quines... I vas llevar 100 euritos de sobre. Vaig llevar 100 euros de sobre perquè vaig dir... 50 i 50, no? En les croquetes que mos han donat. És que això no paga el que ha dins aquest sobre. No. Lloc de la cerimònia, per exemple. Nem, si és per lo civil... Fa molt de temps, que ningú calculi en quines noces ha pogut ser. No, que de vegades no mentem, que nosaltres feim una espècie com de ràdio verité, on tothom contes com... Tothom no, jo com moltes coses de mi mateix, i llavors me trob gent que me comenta, i no m'agradaria que ara la gent que ha anat de noces jo allò que faig és demanar a la gent que donaran, perquè clar, no seràs el beneit que donguis manco i que quedis malament. O el beneit que donis més, també. Clar, jo vaig badar i vaig veure les croquetes i vaig dir, escolta, m'igualaré com la resta, perquè vaig fer una consulta en que les mujeres facturan, clink. La cosa és que en la trajectòria jo també posaria el dress code, i per una boda moderna del segle XXI i que anem tots còmodes, el dress code hauria de ser tots en xandall i en deportives. A mi això m'encantaria. Com si m'hagués convidat a Però Rosalia. ara t'he de dir una cosa, dus les sabates de taló, en el cas d'home, és igual, l'home dona és igual. Dus unes sabates incòmodes i després dus unes sabates còmodes dins la Això ho porten les meves amigues o ho duien? Sí, però això me sap molt de greu. Però si tu... I sempre ho he pensat, si tu t'has preparat un outfit, que vas entalonada, meravellosa, que mitjan vespre, com si fossis una ventafocs de botiga xinesa, te lleves els talons i te poses unes ballerines... Però és que pintura també... Perquè a mi. També hi diuen molt en el vestit, també ja està tot pensat. T'ho dic jo, no. Ho dic perquè jo, les darreres noces, molta de gent duia les sabates de recanvi dins el cotxe i no. És a dir, era com si entrassis dins Halloween. I ho vaig trobar una mica magre. I t'ho dic jo que petit, que jo ja d'anar en Converse perquè tenc el peu ample i les sabates aquí són molt estretes, en tenia unes daurades meravelloses que anava totes les noces i acabava sempre amb un malet en el dit petit, però jo fins al darrer moment aguantava. De 12 centímetres. Clar, perquè patir de vegades forma part del dress code. No, a mi m'agrada els talons, però el veig que fa un pot de mal als peus. Sobretot si has de ballar. Sí, és que és això, si has de ballar, que és on arribaran també tothom a ballar ahir, però el dress code del xandall amb les sabates deportives, jo crec que això podria ser molt guai en alguna boda i esperam que... Encara que no siguin les noces de na Rosalia. No, clar, és que no fa falta. Perquè ella fa molt per xandall. Perquè na Rosalia ha tornat amb en Raúl Alejandro, sabeu que hi ha rumors? Hi ha rumors? Sí. Ja no sé. Sí, perquè sabeu que l'anell que li va regalar de promesa, l'anell, ella l'altre dia era a París, a una d'aquestes passarel·les de moda, i el duia. Hi ha rumors... Hi ha rumores. Passa, Salmerón, veig que no dus la meitat del que havies d'explicar i avui hi ha un guateque moníssim. És que, carinyo, estàs tota l'estona... Sí, perdó, no, culpa nostra, ja està. Gràcies. Dale. Vaig a donar-li... Una promesa, fins i 50 no parlaré boca. Mireu, a la cerimònia sabeu que sempre se fan els discursos seriosos, emotius, de progressa màxima dels amics o les amigues. Amics o amigues que els protagonistes del casori els han avisat anteriorment i que solen ser sempre els més propers, no? Això ho sabeu, no solen ser així, solen ser. I l'amic o amiga en el seu discurs sempre acabarà fent aquella pregunta que diu: Xisco, amics des de ben petits, què t'he de dir que ja no saps? És que això se diu molt, aquesta frase. Què t'he de dir que ja no saps, Cari? Doncs bé, la tecnologia... I de potser no t'ho han dit mai. I aquest dia t'ho diuen. Aquest dia t'ho diuen. Doncs bé, la tecnologia està per fer-nos més fàcil la vida i, caris meus, he portat un discurs que he fet per dir-lo en un suposat casori. En quin casori? Doncs en el de Xisco i el seu Ropit. No l'he fet jo, Li ho he demanat al xat GPT i diu així, Per favor, posa la música emotiva que he triat per a l'ocasió i posa... Molt bé. Ahí. Així no m'agrada. Dóna un poc de veu. Perquè, com sabeu, en les bodes també hi ha músics ahí de corda. Bona nit a tots i totes. Avui estem reunits aquí per celebrar una unió que és especial i única. Xisco i Ropit, dues persones extraordinàries, han decidit unir les seves vides i ens han convidat a ser part d'aquesta ocasió inoblidable. Com a amic de Xisco i com a amic de tots vosaltres, és un honor estar aquí i compartir aquest moment amb tots. Xisco i jo compartim molts records meravellosos, i un d'aquests és el temps que vam passar junts al programa Tento.
Record quan cantàvem les nostres cançons favorites i com fèiem música que tothom podia gaudir. Va ser un temps que ens va unir i que ens va permetre descobrir la nostra passió compartida per la música i la creativitat. I ara, avui, Xisco ha trobat algú amb qui pot compartir tots els altres moments importants de la seva vida. Això m'ho ha fet el xat GPT, Volia callar, però és que m'encanta aquest Shakira medieval que està sonant de fons. És que és una meravella, és una fantasia. Acaba. El matrimoni és una aventura que comença avui i estic segur que serà tan apassionant com qualsevol actuació que hem tingut a Tèntol. Aquesta aventura està plena de cançons per escriure, harmonies per trobar i moments per compartir. Estic segur que la vostra vida junts serà una simfonia de moments feliços, rialles i amor. Xisco i Ropit, us desitgem tota la felicitat i l'amor del món. Que aquesta nova etapa de la vostra vida estigui plena de moments meravellosos i harmoniosos. I tot això t'ho ha escrit el xat GPT? El xat GPT m'ha escrit tot això. Sabeu què li he dit? Només li ha portat informació i li he dit que el nòvio de Xisco li diuen Ropit, que Xisco i jo fem feina junts al programa Tèntol i que ens agrada molt cantar. I la resta, tot ho ha posat el xat GPT. Així que, amigues, si voleu fer algun discurs perquè vos ho ha dit la nòvia o el nòvio, aneu allí que vos trau un... Escolta, i no molt llarg, l'ha fet bé, d'una duració estàndard. Tinc més cosetes i ja acaba, Estic en sos paldrets. Jo també. Sí, fa poreta, no? Anem ara, perquè, caris, vosaltres aquí en Tèntol teniu una secció sempre que poseu en so, que és quina paraula creus que s'està perdent. Doncs jo avui porto una secció dins de la secció Living Salme i faig el mateix amb paraules pròpies del valencià. Entra, capçalera. Dialectes, estimada, aprenne. A veure, això ha sigut de l'Aramis... Ho he agafat de l'Aramis Fuster quan li diu... Idiomes, querida. Pues igual, però dialectes, estimada, aprenne. Nyàs. Sabeu el que és nyàs? No. Vosaltres li digueu jazz, Ah, no? I quan li digueu jazz, vosaltres? jazz o jazz? Jazz. No, n'hi ha dos. No ho sé, És que un jazz és una altra cosa. Sí. Que diu jazz. No. Quan te una cosa. Sí. Jazz. Doncs nyàs ho diguem allà per Per dir donar... jazz. O quan diguem nyàs coca, Vaja. ho diguem sobretot de manera metafòrica quan hi ha algun contratemps. Nyàs coca! Quan passa alguna cosa, pam, nyàs coca. Què vos sembla? Que no vol dir jazz coca. No. Que clar, a València això pot tenir molt de subtextos. I nyàs, amb NY, és el que tenim allà, o sigui, ha derivat de jazz. I quina altra paraula ten desús vos porta i que crec que s'ha de tornar a dir molt? Agosaes. Vos sona agosaes? No. Ve d'ausades, que és certament en veritat. Però a València també ho diem molt referir-nos a alguna cosa com abundantment, com de molt, saps? O sigui, agosar és ma vida, quan estan contaminant alguna cosa així entre les veïnes i veïns del poble. Agosar és... Doncs això són paraules que diguem, i sobretot, mira, ausaes, causaes, a Elx se diu aquesta, que ve d'agosaes també. I fins aquí la secció dialectes, estimada, aprende. Ja hem acabat, A veure com Caris. se't pronuncia. Ausaes, causaes? Ausaes, causaes, ho diuen a ells com una expressió de confirmació, de confirmativa. Molt bé. Moltes gràcies, Josep Salmerón. Nostres i dialectes. Sí. Quina preciositat. Va, que arribi el guateque. Quedes, Sí.